Bé, començo el segon vídeo del tema de vectors de segon de batxillerat científic tecnològic. En total n'hi haurà 3, segurament, no crec que siguin 4, sinó 3. Aviam, anem a veure què entenem per una combinació lineal. Diu una combinació lineal, aquí sobre una S, d'uns quants vectors és qualsevol vector obtingut en multiplicar cadascun dels vectors inicials per un nombre i sumar els resultats. M'explico. És a dir, fixeu-vos, anem a suposar que tinc 3 vectors, 1, 1, 2, 1, 3. Podria tenir 3, en podria tenir 1, en podria tenir 4, en podria tenir 25. D'acord? N'agafo 3. El vector 1, 1 té coordenades menys 2, 6, 1. El vector 1, 2 té coordenades 1, 2, 0. I el vector 1, 3 té coordenades menys 4, 5, 1. Doncs mireu, si jo agafo el vector v baixa, que consisteix en fer aquest càlcul, és a dir, multiplicar el vector 1 per 3, restar-li el vector 1,2 multiplicat per menys 2, per 2, perdó, perquè he dit restar-li, i sumar-li el vector 1,3 multiplicat per 6, doncs v baixa és una combinació lineal de 1, 2, de 1, 1, 2, 1, 3. Sí? Per tant, fixeu-vos, si faig aquest càlcul, no? Si el v baixa el poso com 3 vegades a l'1, és a dir, 3 vegades menys 2, 6, 1. Menys 2 vegades l'1,2, és a dir, menys 2 vegades 1, 2, 0. Més 6 vegades l'1,3, és a dir, 6 vegades menys 4, 5, 1. I faig tot aquest càlcul, que consisteix en el menys 2, 6, 1 multiplicar-lo tot per 3, és a dir, que em queda menys 6, 18, 3. Recordeu que multiplicar un vector per un nombre vol dir multiplicar cada una de les seves coordenades pel nombre, no? És a dir, menys 6, 18, 3, i després li resto 2 vegades 1, 2, 2, és a dir, 2, 4, 0, el vector 2, 4, 0. I li sumo 6 vegades menys 4, 5, 1, és a dir, li sumo menys 24, 36. I ara, també recordeu que restar o sumar un vector vol dir fer-ho coordenada a coordenada, és a dir, aquest vector serà menys 6, menys 2, perquè aquí davant tinc un menys, més i menys és menys, per tant, menys 6, menys 2, menys 24. Sí? La primera coordenada. L'altra serà 18, menys 4, més 30. És a dir, 18 menys 4 més 30. I l'altra serà 3, menys 0, més 6. És a dir, això d'aquí. Per tant, el vector v baixa, que és combinació lineal de 1, 1, 2 i 1, 3, no? Resulta que és menys 32, 44, 9. Menys 32, 44, 9, aquest vector és combinació lineal de 1, 1, 2, 1, 3. Va, aviam, què més? Aquest d'aquí, fixeu-vos, Anem a suposar que tinc només dos vectors. L'1 és 7 menys 2, 1, i l'1,2 és menys 14, 2, menys 2. I que agafo una combinació lineal que sigui v baixa igual a 1 mig de 7 menys 2, 1, més 1 terç de menys 14, 2, menys 2. Sí? Fer-li un mig a 7 menys 2, 1 vol dir fer-li un mig a cada una de les coordenades. És a dir, em queda el vector 7 mitjos menys 2 mitjos més 1 mig. I ara fer-li un terç al vector menys 14, 2, menys 2 vol dir dividir cada una de les seves coordenades per 3, és a dir, menys 14 partit 3, més 2 partit 3, menys 2 partit 3. I ara he de sumar aquests dos vectors, per tant vol dir sumar coordenada a coordenada. 7 mitjos més menys 14 terços, és a dir, 7 mitjos menys 14 terços. Menys 2 mitjos, que és menys 1, més 2 terços, és a dir, menys 1 més 2 terços. 1 mig més menys 2 terços, és a dir, 1 mig menys 2 terços. Sí? Per fer aquest càlcul d'aquí, que és 7 mitjos menys 14 terços, faig com un denominador 6, per tant serà 6 dividit entre 2, 3 per 7, 21, el numerador, 6 dividit entre 3, 2 per 14, 28, és a dir, 21 sisens menys 28 sisens, 21 sisens menys 28 sisens, que és la primera coordenada. I ara aquí també faré com a denominador, és a dir, el menys 1 serà menys 3 partit 3, més 2 partit 3. I aquí torno a fer a la tercera coordenada com a denominador, que serà 6, per tant serà ara 6 dividit entre 2, 3 per 1, 3, 6 dividit entre 3, 2, per menys 2, menys 4. D'acord? Per tant, 21 sisens menys 28 sisens queda menys 7 sisens. Menys 3 terços més 2 terços queda menys 1 terç.
3 sisens menys 4 sisens queda menys un sisè. Sí? Va. I ara fixeu-vos en una cosa. Mireu, el vector U2, no?, és el vector U1 multiplicat per menys 2. És a dir, U2 també és una combinació lineal de U1, perquè si jo faig 7 per menys 2 em dóna menys 14, menys 2 per menys 2 em dóna 4, això ha de ser un 4, d'acord? Això ha de ser un 4, després estan ben dibuixats, Si no m'equivoco, crec que estan ben dibuixats. El GeoGebra, val? Aquí hi ha d'haver un 4, i ara tindrem 2 per menys 2, que és menys 2. Sí? Per tant, fixeu-vos, aquests dos vectors estan alineats, perquè una de les coses que vaig veure a l'anterior vídeo és que quan un vector és un altre multiplicat o dividit per un nombre, estan dintre de la mateixa recta, tenen la mateixa direcció. Sí? Per tant, aquí no ho sé, si diria que... Calla, que potser això, per això aquest em sortia una mica desplaçat i no aconseguia veure-ho. Bueno, ara no ho tornaré a fer perquè serà molta feina, És a dir, donem per suposat que el vector U2 que tinc ben representat és aquest d'aquí, entesos? I mireu, si U1 i U2 estan representats, el vector V baixa, que em surt que està per aquí, també ho està. Aquí no es veu bé del tot. Bueno, és igual, aquí hi ha un error, segurament hi deu haver un error. Per això no m'acabaven de sortir alineats del tot, però com que a vegades són dibuixos que són de 3 dimensions en 2, a vegades passen coses rares, És a dir, que coses que no semblen que estan alineades sembla que no ho estan, i per això no me'n devia donar compte, entesos? És igual, és a dir, si 1 i 2 estan alineats, una combinació lineal d'ells també ho estarà, d'acord? Que és la idea, que heu de tenir. És a dir, o dit d'una altra manera, si els dos vectors, un d'ells és combinació lineal de l'altre, d'acord? Doncs el tercer, que és combinació lineal dels dos, també serà, diguem-ne, no ho estic dient bé, perdoneu, no ho dic bé. És a dir, la idea és aquesta. Si dos vectors estan alineats, una combinació lineal d'aquests dos vectors també està alineada. És a dir, té la mateixa direcció. Val, mireu aquest d'aquí. Exercici diu, donats el vector V baixa, que té coordenades menys 5, 3, 6, el vector U1, que té coordenades 4, 2, 6, i el vector U2, que té coordenades menys 3, 0, 1, i el vector U3, que té coordenades menys 4, 1, 2, es pot posar V baixa com a combinació lineal de U1, U2, U3? Val, doncs fixeu-vos, què faig per resoldre aquest tipus d'exercicis? Home, jo sé que si V baixa és una combinació lineal de U1, U2, U3, voldrà dir que existiran uns nombres, l'an de 1, l'an de 2, l'an de 3, no? Tal que si multiplico el vector U1 per l'an de 1, el vector U2 per l'an de 2 i el vector U3 per l'an de 3 i sumo tots els resultat serà V baixa. Perquè que V baixa sigui una combinació lineal d'això vol dir que el puc posar com U1 per un nombre, més U2 per un nombre, més U3 per un nombre. Per tant, què és el que he de veure jo? Doncs que aquests nombres existeixen, que l'an de 1, l'an de 2, l'an de 3 existeixen. I com ho faig? Doncs de la següent manera, mireu, el vector V baixa sé que és menys 5, 3, 6. I ara, si jo multiplico el vector U1 per l'an de 1, tindré U1 per 4, que és 4 l'an de 1, perdó, l'an de 1 per 4, que és 4 l'an de 1, l'an de 1 per 2, que és 2 l'an de 1, i l'an de 1 per 6, que és 6 l'an de 1. I el mateix faig amb el vector U2, que està multiplicat per l'an de 2, i amb l'U3, que està multiplicat per l'an de 3. És a dir, l'an de 2 per menys 3 em dona el vector que té de primera coordenada menys 3 l'an de 2. L'an de 2 per 0, doncs és el vector que té per segona coordenada 0. L'an de 2 per 1 és el vector que té de tercera coordenada l'an de 2. Sí? I ara, amb el vector U3 per l'an de 3, doncs serà l'an de 3 per menys 4 l'an de 3, l'an de 3 per 1, l'an de 3, l'an de 3 per 2, 2 l'an de 3. Clar, fixeu-vos, ara aquí tinc tres vectors que sumen, no? Per tant, com es suma això? Tindré 4 l'an de 1 més menys 3 l'an de 2, és a dir, 4 l'an de 1 menys 3 l'an de 2, més menys 4 l'an de 3, és a dir, 4 l'an de 1 menys 3 l'an de 2 menys 4 l'an de 3. I serà la primera coordenada d'un vector que ha de ser igual al vector menys 5, 3, 6. Per tant, la primera coordenada,
que és 4 lambda 1 menys 3 lambda 2 menys 4 lambda 3, ha de ser igual a la primera coordenada del vector de v baixa, 25. La segona coordenada del vector v baixa, que és 3, ha de ser igual a la segona coordenada d'aquesta suma. I aquesta suma serà 2 lambda 1 més 0 més lambda 3, és a dir, 2 lambda 1 més lambda 3. La tercera coordenada del vector v baixa, que és 6, ha de ser la tercera coordenada d'aquest vector suma d'aquí, que és 6 lambda 1 més lambda 2 més 2 lambda 3. És a dir, 6 igual a 6 lambda 1 més lambda 2 més 2 lambda 3. Clar, fixeu-vos que el que m'està sortint és un sistema. D'acord? Em surt un sistema. És a dir, veure si v baixa és combinació lineal de U1, U2, U3 és el mateix que resoldre aquest sistema en què les incògnites són lambda 1, lambda 2, lambda 3. Sí? Per tant, si aquest sistema té solució i és compatible determinat, voldrà dir, perquè podria ser compatible indeterminat i llavors seria una altra cosa, però voldrà dir que si és compatible determinat, no? Doncs el vector v baixa es pot posar com a combinació lineal de 1, U2, U3. Per què? Perquè si és compatible determinat vol dir que existirà lambda 1, lambda 2, lambda 3, que faran que això pugui passar. Per tant, es tracta de resoldre aquest sistema, és a dir, el poso en forma de matriu, fixeu-vos, 4 menys 3, 4 menys 5, que són 4 menys 3, 4 i menys 5. Després serà 2, 0, perquè no tinc lambda 2, 1, 3, és a dir, 2, 0, 1, 3, i 6, 1, 2, 6, que ve d'aquí, 6, 1, 2, 6, no? Però clar, fixeu-vos una cosa, us podríeu estalviar tot això d'aquí si observeu que aquí us està sortint 1, 4, 2, 6, mireu, perdó, menys 4, no, perdoneu, a 1, sí, 4, 2, 6, ara dic, no pot ser, no quadra, clar, és que aquest és 1, 3, 4, 2, 6, vale? 4, 2, 6, menys 3, 0, 1, que és 1, 2, menys 3, 0, 1, 0, 1, i després l'altra columna és menys 4, 1, 2, no? I aquí teniu v baixa, menys 5, 3, 6. És a dir, podeu anar directament a resoldre aquest sistema d'aquí, sí? Però, mireu, puc fer Gauss, i de fet si he d'acabar trobant lambda 1, lambda 2, lambda 3, doncs hauria de fer o Gauss, o en el cas que sigui compatible determinat, Cramer, entesos? Però què passa? Que si jo només vull saber si aquest sistema és compatible determinat, recordeu que simplement mirant el determinant de la matriu associada al sistema, no la matriu ampliada, que evidentment no té determinant, no? La matriu associada al sistema, si jo sé que aquest determinant és diferent de 0, ja sé automàticament que el sistema és compatible determinat. Per tant, faig el determinant de 4 menys 3, 4, 2, 0, 1, 6, 1, 2, no? Que em dona 4 per 0 per 2 és 0, menys 3 per 1 menys 3 per 6 és menys 18, 2 per 1 menys 4 és menys 8, no? I menys, ara desenvolupant per l'altra banda, 6 per 0 per menys 4 és 0, 1 per 1 per 4 és 4, menys 3 per 2 menys 6 per 2 menys 12, i quan faig aquest càlcul em dona menys 26 més 8, que és menys 14, diferent de 0. Aquí no es veu, però hi ha la ratlla del diferent. Per tant, si aquest determinant és diferent de 0, el sistema és compatible determinat. És a dir, vol dir que aquest sistema té solució, és a dir, vol dir que existeixen lambda 1, lambda 2, lambda 3, que fan que pugui posar el v baixa com a combinació lineal de U1, U2, U3. Sí? Per tant, jo ja he contestat que sí. Ara bé, i si em demanen el valor de lambda 1, lambda 2, lambda 3? Doncs home, fixeu-vos, jo aquí he vist que el sistema és compatible determinat, no? Però ara hauria de fer o Gauss o Cramer, no? És a dir, l'hauria de resoldre. Per tant, el resolc. En aquest cas he triat Gauss. Fixeu-vos, faig 2f2 menys f1, és a dir, quan jo multiplico la fila 2 per 2 em dona 4, 0, 2 i 6, i ara quan resti, recordeu que la primera fila sempre la deixo igual, 4 menys 3 menys 4 menys 5, i ara faré 4 menys 4, 0,
menys 3, menys 0, menys 3, menys 4, menys 2, menys 6, menys 5, menys 6, menys 11, d'acord? I a sota, de moment, deixo aquesta fila igual, 6, 1, 2, 6. Ara, per poder col·locar el 0 aquí, el que faré serà 3 vegades F1 menys 2 vegades F3. Quan jo multiplico l'F1 per 3 em queda 3 per 4, 12, menys 3 per 3, menys 9, menys 4 per 3, menys 12, menys 5 per 3, menys 15, i ara quan multiplico la tercera fila per 2 em dona 6 per 2, 12, 1 per 2, 2, 2 per 2, 4, 6 per 2, 12. Espero que se'm senti, però és que resulta que els veïns al costat deuen estar fent reformes i se sent el soroll d'un trepant a lo bèstia. Vull dir, espero que se'm senti. És a dir, em queda 4 menys 3 menys 4 menys 5, 0 menys 3 menys 6 menys 11, les dues primeres files les deixo igual, i ara quan resti serà 12 menys 12, 0, menys 9 menys 2 menys 11, menys 12 menys 4 menys 16, menys 5 menys 12 menys 27. D'acord? I ara, fixeu-vos, he de col·locar el 0 aquí. Per tant, les dues primeres files les deixo igual, 4 menys 3 menys 4 menys 5, 0 menys 3 menys 6 menys 11, i ara el que faig és fer 11F2 menys 3F3. És a dir, multiplico la segona fila per 11 i em queda 0, menys 3 per 11 menys 33, menys 6 per 11 menys 66, menys 11 per 11 menys 121. I ara la tercera fila per 3. Em queda 3 per 0, 0, menys 11 per 3 menys 33, menys 16 per 3 menys 48, menys 27 per 3 menys 81. I el que farem ara és restar menys 33 menys menys 33, 0, menys 66 menys menys 48, menys 18, menys 121 menys menys 81, menys 40. Bé, amb això ja puc resoldre el sistema, el torno a muntar, em queda 4 lambda 1, menys 3 lambda 2, menys 4 lambda 3 igual a menys 5, menys 3 lambda 2, menys 6 lambda 3 igual a menys 11, menys 18 lambda 3 igual a menys 40. Per tant, el lambda 3 és menys 40 dividit menys 18, que és 20 dividit 9. El lambda 3 és 20 dividit 9. Ara anem a la segona equació, i allà on hi ha un lambda 3 posarem un 20 partit 9. És a dir, menys 3 lambda 2 menys 6 per 20 partit 9 menys 11. Menys 3 lambda 2 menys 6 per 20 és menys 120 partit 9 menys 11. Ara passo al menys 120 partit 9 a l'altra banda sumant. Menys 3 lambda 2 igual a menys 11 més 120 partit 9. Faig comú denominador, és a dir, menys 3 lambda 2 és igual a menys 99 partit 9 més 120 partit 9, menys 99 més 120 és 21 partit 9, que simplificat és 7 partit 3. Per tant, menys 3 lambda 2 és 7 partit 3, és a dir, lambda 2 és 7 partit 3 dividit menys 3, per tant, menys 3 per 3 és menys 9, és a dir, menys 7 partit 9, que és lambda 2. I ara anirem a la primera de les equacions, i en el lloc de lambda 2 posaré menys 7 partit 9, i en el de lambda 3 posaré 20 partit 9. Per tant, serà 4 lambda 1 menys 3 per menys 7 partit 9, menys 4 per 20 partit 9 igual a menys 5. Per tant, 4 lambda 1 menys 3 per menys 7 és 21 partit 9, menys 4 per 20 és menys 80 partit 9 igual a menys 5. Fixeu-vos, ara faig 21 partit 9 menys 80 partit 9. És a dir, 4 lambda 1 és 21 menys 80, és menys 59 partit 9, igual a menys 5. Ara aquest menys 59 partit 9 el passo sumant, 4 lambda 1 igual a menys 5 més 59 partit 9, faig comú denominador, és a dir, és igual a menys 45 partit 9 més 59 partit 9, menys 45 més 59 és 14 partit 9, no? I ara 4 lambda 1 és igual a 14 partit 9, per tant lambda 1 és 14 partit 9 dividit 4. 4 per 9, 36, per tant és 14 partit 36, és a dir, 7 partit 18. D'acord? Ja està. Aviam, més coses. Diu, condició de paral·lelisme entre dos vectors. Mireu, anem a suposar que tenim el vector 1
que té coordenades 7, menys 7 i menys 1. I després el vector v baixa, que té coordenades menys 14, 14 i 2. Si els dibuixem amb el GeoGebra veiem que són paral·lels, d'acord? I per tant, fixeu-vos que el que passa en realitat és que v baixa és una combinació lineal de 1, no? Perquè si multiplico 7 per menys 2 em dona menys 14, menys 7 per menys 2 és 14 i menys 2 per 2 és 2, no? Mireu que un cop els dibuixem són paral·lels aquests vectors, entesos? Són paral·lels. Per tant, si us hi fixeu, no? Es compleix que quan divideixo menys 14 partit 7 em dona menys 2, és el mateix que quan divideixo 14 dividit menys 7, que també em dona menys 2, o 2 entre menys 1, que em dona menys 2. Per tant, la condició que s'ha de complir perquè siguin paral·lels és que quan divideixo coordenada a coordenada entre si, no, dels dos vectors, el número que em surt és el mateix, que és menys 2. Sí? Ara, també, fixeu-vos que també podria fer 7 dividit menys 14, que és menys 1 mig, menys 7 dividit 14, que és menys 1 mig, i menys 1 mig partit 2, que és menys 1 mig. És a dir, per tant, si dos vectors són paral·lels, vol dir que si les coordenades del vector 1 són U1, U2, U3, les de V baixa són V baixa 2, V baixa 2, V baixa 1, V baixa 2, V baixa 3, són paral·lels quan U1 dividit V baixa 1 és el mateix que U2 dividit V baixa 2 i és el mateix que U3 dividit V baixa 3 o a l'inrevés. Quan V baixa 1 dividit U1 és igual a V baixa 2 dividit U2 és igual a V baixa 3 dividit U3. D'acord? És la condició de paral·lelisme. Ara, anem a veure què vol dir normalitzar un vector. Diu, normalitzar un vector vol dir trobar-ne un altre que tingui la mateixa direcció i el mateix sentit i que tingui mòdul 1. Com es fa per normalitzar un vector? Doncs mireu, si el vector 1 és menys 1, 5, 2, el primer que he de fer és calcular el seu mòdul. És a dir, l'arrel quadrada de menys 1 al quadrat més 5 al quadrat més 2 al quadrat. Aquí falta que l'arrel quadrada acabi d'arribar fins al final, que és el correcte. Val? Per tant, serà l'arrel quadrada de 1 més 25 més 4, que és l'arrel quadrada de 30. I ara agafo el vector que consisteix a fer-li 1 partit arrel de 30 al vector menys 1, 5, 2. Clar, fixeu-vos, aquests dos vectors, aquest vector, no, el que surti de fer aquest càlcul i l'original, tal com he vist abans, doncs tindrà la mateixa direcció perquè estic agafant el vector V baixa, és el vector 1, no? Multiplicat per 1 partit 30. Sí? I què vol dir fer-li 1 partit 30 al vector 1? Doncs vol dir que cada una de les seves coordenades l'he de dividir per arrel de 30. Perdó, què vol dir fer-li 1 partit arrel de 30 al vector 1? Vol dir agafar cada una de les coordenades i dividir-les per arrel de 30. És a dir, menys 1 dividit arrel de 30, 5 dividit arrel de 30, 2 dividit arrel de 30. Ara, aquest vector d'aquí, el que veuré és que aquest vector té la mateixa direcció que 1, que això ja ho he comentat, no? Però que a més, també té el mateix sentit, perquè recordeu, això ho vam veure a l'altre vídeo, recordeu que quan jo multiplicava el vector 1 per un nombre positiu, com és 1 partit arrel de 30, no només es conserva la direcció, sinó també el sentit. En canvi, si 1 partit arrel de 30 fos menys 1 partit arrel de 30, llavors tindria la mateixa direcció però no el mateix sentit. Per tant, ja sé que té el mateix sentit, sí? Però ara el que vull veure és que a més el mòdul d'aquest vector és 1. Per tant, el mòdul de V baixa és fer l'arrel quadrada de menys 1 partit 30, menys 1 partit arrel de 30 al quadrat, més 5 partit arrel de 30 al quadrat, més 2 partit arrel de 30 al quadrat. Menys 1 partit arrel de 30 al quadrat és menys 1 al quadrat, que és 1, i ara l'arrel de 30 al quadrat. 5 partit arrel de 30 al quadrat és 5 al quadrat, que és 25, dividit l'arrel de 30 al quadrat. 2 partit arrel de 30 al quadrat és 2 al quadrat, que és 4, partit l'arrel de 30 al quadrat. Clar, ara mireu, a tots els denominadors tinc arrel de 30 al quadrat, per tant el quadrat amb l'arrel marxa. És a dir, queda l'arrel de 1 partit 30, més 25 partit 30, més 4 partit 30.
I ara, com que els denominadors són iguals, puc sumar els numeradors. 1 més 25, 26, més 4, 30. L'arrel de 30 partit 30 és l'arrel de 1, que és 1. Per tant, acabo de comprovar que aquest vector que jo he fabricat d'aquesta manera té mòdul 1. D'acord? Per tant, què he de fer per normalitzar un vector? Doncs calcular primer el mòdul del vector i després dividir cada una de les seves coordenades per al mòdul que m'ha sortit. El vector resultant serà un vector que tindrà el mateix sentit, la mateixa direcció, evidentment si té el mateix sentit té la mateixa direcció, i tindrà mòdul 1. Aviam, més coses. Som-hi. Diu dependència lineal i independència lineal. Un conjunt de vectors són linealment independents quan cap d'ells es pot escriure com a combinació lineal dels altres. Contràriament, si algun d'ells es pot escriure com a combinació lineal dels altres, aleshores direm que són linealment dependents. A veure, anem a veure un parell d'exemples. Un de vectors linealment independents i l'altre de vectors linealment dependents. Diu, digues si aquests vectors són linealment independents o dependents. El vector U1 és 1, 3 menys 2, l'U2 és 2 menys 1, 3, i el V baixa, aquí hauria de dir U3, vale? Això ha de ser U3. A veure, es pot dir V baixa, però després, si us hi fixeu, he utilitzat U3, per tant posem U3, no V baixa. I l'U3 és 4, 5 menys 1. Aviam, si fossin linealment dependents, voldria dir que existeix l'an de 1 i l'an de 2, tal que jo puc posar, per exemple, el vector U1 com a combinació lineal dels altres dos. Ara aquí algú pot dir, bueno, i per què U1 com a combinació lineal dels altres dos i no U2 com a combinació lineal de U1 i U3 o U3 com a combinació lineal de U1 i U2? Bé, al final explicaré per què. Simplement veient que U1, si el puc posar com a combinació lineal de U2 i U3, automàticament vol dir que U2 també el puc posar com a combinació lineal de U1 i U3, i U3 també el puc posar com a combinació lineal de U1 i U2. És a dir, ho veuré al final. Per tant, fixeu-vos, si fossin linealment dependents vol dir que un d'ells es pot posar com a combinació lineal dels altres dos, i escullo U1. És a dir, vol dir que el vector U, 3 menys 2, el puc posar com l'an de 1, 2 menys 1, 3, més l'an de 2, 4, 5, 1. I vaig a fer aquests càlculs d'aquí. És a dir, l'an de 1 per 2 menys 1, 3, és 2 l'an de 1 menys l'an de 1 més 3 l'an de 1. Com he dit abans, he de multiplicar cada una de les coordenades per l'an de 1. I ara, l'an de 2 per 4, 5 menys 1, em queda 4 l'an de 2 més 5 l'an de 2. Aquí, atenció que ens falta la coma, d'acord? Aquí falta la coma. No me la dibuixa. Aviam si aconsegueixo que la dibuixi. I ara tornem a activar el làser. Bé. I després menys l'an de 2. Clar, ara fixeu-vos, com he fet abans, la coordenada 1 d'aquest vector ha de ser 2 l'an de 1 més 4 l'an de 2. Sí? La segona coordenada, que és 3 d'aquest vector, ha de ser menys l'an de 1 més 5 l'an de 2. Això d'aquí. I ara la tercera coordenada d'aquest vector, que és menys 2, ha de ser 3 l'an de 1 menys l'an de 2, que és aquest d'aquí. Sí? Per tant, si jo ara monto la matriu, fixeu-vos, serà 2, 4, 1, 2, 4, 1, menys 1, 5, 3, menys 1, 5, 3, i 3 menys 1, menys 2, 3 menys 1, menys 2. Ara la triangulo, és a dir, vaig a buscar l'an de 1 i l'an de 2. Per tant, per posar el primer 0 aquí, faré F1 més 2F2. Fixeu-vos, la primera fila la deixo igual, 2, 4, 1, i ara multiplico la segona per 2. Menys 1 per 2 és menys 2, 5 per 2 és 10, 3 per 2 és 6. I ara sumo 2 menys 2, 0, 4 més 10, 14, 1 més 6, 7. Sí? La tercera fila de moment igual. 3 menys 1 menys 2. I ara vaig a fer 3F1 menys 2F3 per col·locar aquest 0 d'aquí. Sí? Per tant, 3F1 vol dir 2 per 3, 6, 4 per 3, 12, 1 per 3, 3. I 2F3 vol dir 3 per 2, 6, menys 2 per 2, menys 2, menys 2, menys 1 per 2, menys 2, menys 2 per 2, menys 4. I ara hauré de restar 6 menys 6,
12 menys menys 2, 3 menys menys 4. D'acord? Per tant, fixeu-vos, em queda... Exacte. 6 menys 6 és 0, val? Que és aquest d'aquí. I ara tindrem 12... Ja no s'ha activat el làser. Vale. 12 menys menys 2, que dona 14, d'acord? I ara 3 menys menys 4, que dona 7. Sí? I ara, fixeu-vos, vaig a posar el 0 aquí. Recordeu que encara que no sigui una matriu aquesta, l'associada al sistema, no sigui una matriu quadrada, també hem de col·locar aquest 0. Per tant, 2, 4, 1, 0, 14, 7, i ara quan resti, quan faci F2 menys F3, 0 menys 0, 0, 14 menys 14, 0, 7 menys 7, 0. Per tant, fixeu-vos, el rang de M és el nombre de files que no són 0, és a dir, 2. El rang d'M', nombre de files que no són 0, és a dir, 3. Nombre d'incògnites, doncs home, l'an de 1 i l'an de 2, en tinc 2, no? Per tant, pel teorema de Rashev-Frobenius, aquest sistema és compatible determinat, és a dir, els vectors són linealment dependents. D'acord? És a dir, acabo de veure que aquests vectors són linealment dependents perquè n'hi ha un d'ells, no?, que es pot posar com a combinació lineal dels altres dos. Sí? El que us comentava, fixeu-vos, per què he posat U1? Per què he intentat mirar si és U1 el que és combinació lineal dels altres dos? Doncs perquè, mireu, si això és així, si U1 el puc posar com l'an de 1 per U2 més l'an de 2 per U3, no? Llavors fixeu-vos que si ara aïllo a l'U2, és a dir, passant l'an de 2 per U3 a l'altra banda, em queda U aquí davant de l'U1, és com si tingués un 1, no? U per U1 menys... no, he aïllat l'U3, és a dir, per tant passo l'an de 1 per U2 a l'altra banda restant, és a dir, menys l'an de 1 per U2 igual a l'an de 2 per U3, sí? I ara, si jo passo l'an de 2 dividint a l'altra banda, em queda U dividit l'an de 2 U1 menys l'an de 1 dividit l'an de 2 U2 U3, és a dir, fixeu-vos que acabo de posar l'U3 com a combinació lineal de U1 i U2, perquè el número que multiplica l'U1 és 1 partit l'an de 2, sí? I el número que multiplica l'U2 és l'an de 1 partit l'an de 2, o menys l'an de 1 partit l'an de 2, sí? I evidentment el mateix podria fer si en comptes d'aïllar U3 aïllés U2. Per tant, amb que comprovi que un dels vectors es pot posar com a combinació lineal dels altres, ja puc dir que és un sistema linealment dependent, sí? Perdó, que els vectors són linealment dependents. Aviam, anem a veure què ens passaria si són linealment independents, que és el que passarà. És el vector U1 és U1, l'U2 és 2 menys U1 i l'U3 és U02. Bueno, doncs jo vaig a veure si realment poden ser linealment dependents i veuré que no. D'acord? Veuré que no. Per tant, si són linealment dependents, vol dir que l'U1 el puc posar com l'an de 1 per U2 més l'an de 2 per U3, no? Per tant, el vector U1 és U1, el puc posar com l'an de 1 per 2 menys U1 més l'an de 2 per U0 menys 2. Per tant, l'an de 1 per 2 menys U1, quan multiplico em dona 2 l'an de 1 menys l'an de 1 més l'an de 1. L'an de 2 per 1, 0 menys 2, dona l'an de 2 per 0 menys l'an de 2. Sí? I ara vol dir que aquesta primera coordenada, que és un 1, ha de ser 2 l'an de 1 més l'an de 2. 2 l'an de 1 més l'an de 2. La segona coordenada, que és un 1, ha de ser menys l'an de 1 més 0. És a dir, 1 igual a menys l'an de 1. I la tercera, que és 1, ha de ser l'an de 1 menys 2 l'an de 2. Fixeu-vos que aquí m'he complicat molt la vida fent la matriu, però ja tinc un l'an de 1, ja podria mirar a veure si puc trobar l'an de 2 i veure que el que em passarà és que substituint aquí per l'an de 1 em sortirà un l'an de 2 i substituint aquí per l'an de 1 me'n surt un altre. D'acord? Per tant, el sistema no té solució. Però bueno, ho he fet per Gauss, és a dir, 2, 1, 1, que és la primera fila, menys 1, 0 perquè no tinc l'an de 2, 1, que és aquest terme d'aquí, 1 menys 2, 1, que és aquest d'aquí. I ara fixeu-vos, vaig a fer F1 més 2F2. Per tant,
La primera fila la deixo igual, 2, 1, 1, i ara multiplico la segona per 2. Menys 1 per 2 és menys 2, 0 per 2 és 0, 1 per 2 és 2. I el que faig és sumar 2 menys 2, 0, 1 més 1, 1, 1 més 2, 3. I ara 1 menys 2, 1. Sí? Queda 2, 1, 1, la segona fila la deixo igual, 0, 1, 3, no? I ara faig F1 menys 2F2, per tant multiplico, perdó, F3, aquí ha de dir F3. Vale? Això és F3. Val. Doncs aviam, multipliquem la tercera fila per 2, és a dir, 1 per 2, 2, menys 2 per 2, menys 4, 1 per 2, 2. I ara restarem. 2 menys 2, 0. 1 menys 4, 5. 1 menys 2, menys 1. I ara vaig a col·locar el 0 aquí, fent 5F2 menys F3. Per tant, la primera fila idèntica, 2, 1, 1, la segona també, 1, 2, 3, i ara multiplico 0 per 5, 0, 1 per 5, 5, 3 per 5, 15. I restem 0 menys 0, 0, 5 menys 5, 0, 15 menys 1, 16. Clar, fixeu-vos, el rang de M, que és el nombre de files diferents de 0, és 2, el de l'ampliada és 3, no? Per tant, el sistema és incompatible, és a dir, els vectors no poden ser linealment dependents, per tant, han de ser linealment independents. És a dir, hem fet el que en matemàtiques es diu una reducció a l'absurd. És a dir, hem suposat que una cosa és certa, hem fet tots els càlculs correctament i hem arribat a una cosa que no és possible, perquè ens surt un sistema que no té solució. I si fossin linealment dependents, hauria de tenir solució. Per tant, vol dir que la hipòtesi inicial, que és suposar que són linealment dependents, que és suposar que són linealment dependents, no era certa. Ha de ser la contrària. Han de ser linealment independents. Diu anàlisi geomètrica de la dependència o independència lineal de vectors. Diu, dos vectors linealment dependents tenen la mateixa direcció. Sí? Anem a veure què passa amb dos linealment dependents. Això ja ho he vist abans, perquè fixeu-vos, el vector U2, el vector U1, perdó, és l'1,2 multiplicat per menys 2. Menys 1 per menys 2 és 2, menys 3 per 2 és 6, 4 per menys 2 és menys 4. Per tant, són linealment dependents perquè U1 és menys 2, U2. Sí? I ja hem vist abans que quan un vector era un altre multiplicat per un nombre, vol dir que tenien la mateixa direcció. Entesos? En canvi, si són linealment independents, no estan en la mateixa direcció. Mireu, aquest vector d'aquí, l'1 que sigui l'1,3 menys 5, i l'1,2 al 4, 1, 0. Anem a veure que no són linealment independents. Anem a veure que són linealment independents. Com? Doncs com abans, suposant que són linealment dependents. I arribarem a una cosa que no pot ser. És a dir, fixeu-vos, si U1 és lambda per U2, no? Vol dir que la primera coordenada de U1 serà 4 per lambda. La segona coordenada de U1, que és 3, serà 1 per lambda, que és lambda. I la tercera coordenada de 1, que és menys 5, serà 0 per lambda, que és 0. Doncs no pot ser. Aquí em surt una cosa que no és veritat. Menys 5 no pot ser 0. Però a més és que aquí fixeu-vos, lambda és 3 i aquí en canvi lambda seria 1 partit 4. Per tant, aquest sistema no té solució. Si no té solució vol dir que no són linealment dependents, és a dir, que són linealment independents. I fixeu-vos que si els dibuixem el que passa és que, evidentment, no tenen la mateixa direcció. D'acord? Un va cap aquí i l'altre va cap aquí. Per tant, ja està. Aviam, mirem més coses. Som-hi. Quina és la interpretació geomètrica de tres vectors que són linealment dependents? Doncs resulta que estan en el mateix pla. Són vectors que estan en el mateix pla. Mireu, agafo els vectors d'abans que ja he vist que són linealment dependents. 1, 3 menys 2, 2 menys 1, 3, 4, 5 menys 1. És a dir, els d'aquest exercici que acabo de fer. Els d'aquest exercici. D'acord? I els he dibuixat amb el GeoGebra.
Doncs mireu, aquí he hagut de girar una mica el dibuix i tal, perquè és el que us comentava abans. Amb coses en 3 dimensions, a vegades poden semblar no coplanàries, coses que sí que ho són. Llavors, girant el dibuix i tal, jo crec que més o menys es veu que aquest vector, aquest i aquest, estan dintre d'aquest pla. Vale? Que és aquest d'aquí. Sí? Estan dintre d'aquest pla d'aquí. Bueno. Val. En canvi, quan són linealment independents, veurem que no. És a dir, també he agafat els de l'exemple d'abans, el 1, 1, 1, el 2 menys 1, 1 i l'1, 0 menys 2. Mireu, aquí hi ha aquest pla, no?, que conté aquest vector i aquest, no? En canvi, l'altre no està dintre d'aquest pla, perquè està anant cap avall. D'acord? Aquest sí que crec que es veu més bé, Bé, doncs aviam, vaja, resumint, 3 vectors que són linealment dependents estan dintre del mateix pla, és el que se'n diu ser coplanaris. En canvi, 3 vectors linealment independents no estan dintre del mateix pla. No són coplanaris. Val. Anem a veure què entenem per un sistema generador. Diu un sistema de vectors, falta la S, és un sistema generador del conjunt de vectors de l'espai si qualsevol vector de l'espai es pot escriure com una combinació lineal dels vectors del sistema. Per exemple, no? Ens diu determina si aquests vectors són un sistema generador de l'espai. És a dir, tinc el vector u1, que és el 1, 0, 1, l'1,2, que és el 0, 1, 1, i l'1,3, que és el 1, 1, 0. Què vol dir que sigui un sistema generador? Vol dir que qualsevol vector tingui les coordenades que tingui, per això he posat x, y, z, no? Es pot posar com a combinació lineal d'aquests. Per tant, anem a veure. Sí, aquí ho tinc més complicat que abans perquè no conec quan és x, y, z, clar. Jo he d'agafar un vector genèric, perquè no ha de ser que un vector es pugui posar com a combinació lineal d'aquests 3, no. Ha de ser que qualsevol vector es pugui posar com a combinació lineal d'aquests 3. Per tant, qualsevol vector jo l'expresso com x, y, z. Si s'hi pot posar, vol dir que serà el primer vector, que és 1, 0, 1, multiplicat per l'an de 1, més el segon vector, que és 0, 1, 1, multiplicat per l'an de 2, més el tercer vector, que és 1, 1, 0, multiplicat per l'an de 3. No? Per tant, vol dir que el vector x, y, z serà l'an de 1 per 1, l'an de 1, l'an de 1 per 0, 0, l'an de 1 per 1, 1. És a dir, el vector l'an de 1, 0, l'an de 1, més l'altre vector, que és l'an de 2 per 0, 0, l'an de 2 per 1, l'an de 2, l'an de 2 per 1, l'an de 2, és a dir, més el vector 0, l'an de 2, l'an de 2, més el vector l'an de 1, l'an de 3 per 1, que és l'an de 3, l'an de 3 per 1, que és l'an de 3, l'an de 3 per 0, que és 0. Per cert, aquí crec que he dit tota l'estona l'an de 1 i és l'an de 2, multiplicat per això. Per tant, vol dir que el vector x, y, z s'ha de poder posar com l'an de 1 més 0 més l'an de 3, és a dir, l'an de 1 més l'an de 3, 0 més l'an de 2 més l'an de 3, és a dir, l'an de 2 més l'an de 3, l'an de 1 més l'an de 2 més 0, l'an de 1 més l'an de 2. És a dir, vol dir que si són linealment dependents, no? És a dir, no, perdó, si aquest és un sistema generador, vol dir que un vector x, y, z ha de ser igual al vector l'an de 1 més l'an de 3, l'an de 2 més l'an de 3, l'an de 1 més l'an de 2. Per tant, vol dir que la coordenada x ha de ser l'an de 1 més l'an de 3, la coordenada y ha de ser l'an de 2 més l'an de 3, la coordenada z ha de ser l'an de 1 més l'an de 2. D'acord? Per tant, vol dir que aquest sistema d'aquí, en el que, per cert, les incògnites no són x, y, z, perquè això són els valors concrets, o genèrics, si vosaltres voleu, més que concrets, no genèrics, d'un vector qualsevol, les incògnites són l'an de 1, l'an de 2 i l'an de 3, aquest sistema ha de tenir solució. Per tant, si ara jo agafo la matriu, és a dir, fixeu-vos, aviam, no l'he posada, però la matriu seria aquesta, seria 1, 0, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 0, x, y, z, d'acord? Vol dir que aquest sistema d'aquí ha de tenir solució. Clar, aquí jo em podria posar a fer Gauss, però tenint aquests paràmetres aquí, realment és que és un rotllo, no mereix la pena. Sí? Per tant, què és el que faré? Doncs com he fet abans també en un exercici, miraré aviam si aquest determinant d'aquí és diferent de 0.
Perquè si és diferent de 0 vol dir que el sistema és compatible determinat, i si és compatible determinat vol dir que té solució, per tant vol dir que existeix lambda 1, lambda 2 i lambda 3, que fan que jo pugui posar qualsevol vector com a combinació lineal de 1, 1, 2 i 1, 3. D'acord? Per tant, fem aquest determinant. Fem-ho amb el determinant. Sí? Mirem, aviam si el determinant aquest d'aquí, que serà 1 per 1, 0, 1 per 1 per 0, 0, 0 per 1, 0 per 1 per 1, 0, 0 per 1 per 1, 0, menys 1 per 1 per 1, que és 1, 1 per 1 per 1, que és 1, 0 per 0 per 0, 0. No? Per tant, fixeu-vos que aquest determinant surt menys 2, que és diferent de 0. Per tant, aquest sistema d'aquí jo sé que és compatible determinat, per tant existiran lambda 1, lambda 2 i lambda 3, que faran que un vector qualsevol de l'espai es pugui posar com a combinació lineal de 1, 1, 2, 1, 3. És a dir, es compleix la condició de ser un sistema generador. És un sistema generador. Aviam, anem a veure què és una base de l'espai. Diu, un sistema de vectors és una base del conjunt de vectors de l'espai si es compleix que és un sistema generador i a més els seus vectors són linealment independents. Mireu, els vectors d'abans, u1, u2, u3, és a dir, u0, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 0. Ja hem vist que era un sistema generador. Ara vaig a veure que són linealment independents, no? Com he fet abans, si no ho fossin, vol dir que serien linealment dependents, per tant, un d'ells es podria posar com a combinació lineal dels altres dos. Es podria posar u1 com lambda 1 per u2 més lambda 2 per u3. Sí? Per tant, el vector u0, 1 seria igual a lambda 1 per 0, u1 més lambda 3 per u0. Si multiplico lambda 1 per 0, u1 em queda 0, lambda 1, lambda 1, i si multiplico lambda 3 per u0 em quedaria lambda 3, lambda 3, 0. És a dir, 0, lambda 1, lambda 1, més lambda 3, lambda 3, 0. Sí? I ara fixeu-vos, vol dir que la primera coordenada del vector u0, 1, que és 1, ha de ser 0 més lambda 3. D'acord? La segona coordenada del vector u1, que és 0, ha de ser lambda 1 més lambda 3. I la tercera coordenada del vector u1, que és 1, ha de ser lambda 1 més 0. D'acord? Per tant, fixeu-vos. D'aquí ja tinc que lambda 1 és 1. Lambda 3 també val 1. Aquí hi ha un error. D'aquí tinc també que lambda 1 també val... Lambda 3, perdó, també val 1. Sí? Però clar, ara fixeu-vos. Quan jo me'n vaig a comprovar la segona equació, no? Vol dir que aquí tinc que lambda 1 més lambda 3, és a dir, 1 més 1 m'hauria de donar 0, i això no és veritat. Per tant, no són linealment dependents, és a dir, són linealment independents. Sí? Per tant, això és una base de l'espai. Ara bé, fixeu-vos, quan ens demanin que comprovem si tres vectors són una base, ens podem estalviar feina perquè a l'espai es compleix que un sistema generador sempre compleix que els seus vectors són linealment independents. Per cert, un sistema de tres vectors, perquè si té quatre vectors i estem parlant de l'espai, vol dir que automàticament un d'ells, diguem-ne, serà combinació lineal dels altres. Això aquí no m'hi vull estendre gaire perquè no mereix la pena. És a dir, a l'espai es compleix que un sistema de vectors, de tres vectors, que sigui generador, sempre tindrà els seus vectors linealment independents. Per tant, per comprovar si tinc una base, simplement en comprovar o que són linealment independents o que són generadors, ja ho tinc fet, ja està. Ja sabré que és una base. Aviam, anem a veure què entenem per coordenades d'un vector en una base. Mireu, ja sabem que aquests vectors 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 1 són una base. D'acord? Això significa que qualsevol vector es pot posar com a combinació lineal dels vectors d'aquesta base. Ara, quan ens demanin quines són les coordenades d'un vector qualsevol, per exemple, el 2 menys 3, 4, en aquesta base, què ens demanen? Doncs ens demanen que fem el següent. Fixeu-vos, jo sé que com que són base, vol dir que el vector 2 menys 3, 4 es pot posar com una combinació lineal de
1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 1, perquè si són bases són generadors. I si són generadors vol dir que qualsevol vector es pot posar com a combinació lineal dels tres vectors de la base. D'acord? Per tant, fem aquest càlcul. És a dir, vol dir que el vector 2 menys 3, 4, si multiplico l'an de 1 per 1, 1, 1, em quedarà l'an de 1, l'an de 1, 0. Si multiplico l'an de 2 per 1, 0, 1, em quedarà l'an de 2, 0, l'an de 2. Si multiplico l'an de 3 per 0, 1, 1, em queda 0, l'an de 3, l'an de 3. Per tant, vol dir que el vector 2 menys 3, 4 és el vector l'an de 1, l'an de 1, 0, més el vector l'an de 2, 0, l'an de 2, més el vector 0, l'an de 3, l'an de 3. I ara, si sumem aquests vectors d'aquí, serà l'an de 1 més l'an de 2 més 0, és a dir, l'an de 1 més l'an de 2. L'an de 1 més 0 més l'an de 3, és a dir, l'an de 1 més l'an de 3. 0 més l'an de 2 més l'an de 3, l'an de 2 més l'an de 3. Per tant, el vector 2 menys 3, 4 ha de ser igual al vector l'an de 1 més l'an de 2, l'an de 1 més l'an de 3, l'an de 2 més l'an de 3. D'acord? I ara vaig a fer el que ja he fet abans, que és muntar el sistema. Vol dir que la primera coordenada del vector, que és 2, ha de ser l'an de 1 més l'an de 2, la segona, que és menys 3, ha de ser l'an de 1 més l'an de 3, la tercera, que és 4, ha de ser l'an de 2 més l'an de 3. Per tant, he de resoldre aquest sistema. Sí? És a dir, tindré 1, 1, 0, 2, vale? Ara 1, 0, 1, menys 3, 1, 0, 1, menys 3, 0, 1, 1, 4. 0, 1, 1, 4. D'acord? Per tant, si resto F1 amb F2 és 1, 1, 0, 2, 1 menys 1, 0, 1 menys 0, 1, 0 menys 1, menys 1, 2 menys menys 3, 5. La tercera fila ja té un 0 aquí, per tant és 0, 1, 1, 4. I ara si restem F1 menys F3, la primera fila em queda 1, 1, 0, 2, la segona 1, 1, menys 1, 5, i quan resto 0 menys 0, 0. 1 menys 1, 0. Menys 1, menys 1, menys 2. 5 menys 4, 1. Sí? Per tant, torno a muntar el sistema. L'an de 1 més l'an de 2 igual a 2. L'an de 2 menys l'an de 3 igual a 5. L'an de menys 2, l'an de 3 igual a 1. Per tant, d'aquí tinc que l'an de 3 és menys 1 mig. I ara me'n vaig a la segona, sí? I poso l'an de 2 menys menys 1 mig igual a 5. Per tant, l'an de 2 més 1 mig igual a 5, és a dir, l'an de 2 igual a 5 menys 5 mitjos, que dona 9 mitjos. I ara me'n vaig a l'equació de dalt i poso l'an de 1 més 9 mitjos igual a 2. L'an de 1 igual a 2 menys 9 mitjos, que em dona menys 5 mitjos. És a dir, ja tinc els paràmetres, no? L'an de 1, l'an de 2, l'an de 3, que fan que aquest vector, el 2 menys 3, 4, es pugui posar com a combinació lineal de 1, 1, 2, 1, 3. Doncs bé, dic que l'an de 1, l'an de 2, l'an de 3, és a dir, menys 5 mitjos, 9 mitjos, menys 1 mig, són les coordenades del vector 2 menys 3, 4 en la base 1, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1. És a dir, aquests coeficients que jo he trobat són les coordenades d'aquest vector en aquesta base d'aquí. Sí? I algú pot dir, clar, però és que, a veure, aquest vector i aquests són iguals. Home, no. Bueno, sí que representen el mateix vector, perquè aquestes són les coordenades d'aquest vector en aquesta base. En canvi, jo ara veuré que, tal com està escrit aquí, 2 menys 3, 4, són les coordenades del vector en una altra base. En quina en concret? Doncs mireu, si jo agafo aquests vectors 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, no? I comprovo que són linealment independents, tal com he dit abans, només que comprovi que són linealment independents hauré comprovat que són una base. D'acord? Perquè l'espai, insisteixo, 3 vectors linealment independents o 3 vectors generadors són una base automàticament. Per tant, anem a comprovar, anem a mirar a veure si un d'ells, el primer, 1, 0, 0, es pot posar com a combinació lineal dels altres. Per què? Perquè si la resposta és que sí, és que seran linealment dependents, per tant no seran linealment independents, és a dir, no seran base. Però si la resposta és que no seran linealment dependents, per tant seran linealment independents i per tant seran base.
Per tant, anem a veure si el 1, 0, 0 es pot posar com l'an de 1 per 0, 1, 0, més l'an de 2 per 0, 0, 1. Multiplico l'an de 1 per 0, 1, 0, que em dona 0, l'an de 1, 0, l'an de 2 per 0, 0, 1, que em dona 0, 0, l'an de 2, i ara sumo 0, l'an de 1, 0, més 0, 0, l'an de 2. És a dir, 0 més 0, 0, la primera coordenada, l'an de 1 més 0, l'an de 1, 0 més l'an de 2, l'an de 2, no? I ara, jo sé que el vector és 1, 0, 0, però aquest vector ha de ser igual a 0, l'an de 1, l'an de 2. Per tant, fixeu-vos, la primera coordenada 1 ha de ser igual a 0, no pot ser. Per tant, ja està. Ja m'importa bastant un rave el que vingui després. Sí? No pot ser. Per tant, he demostrat que no són linealment dependents, per tant, són linealment independents, és a dir, són una base. Sí? Ja sé que això són una base. I ara jo em pregunto quines són les coordenades del vector 2 menys 3, 4 en la base 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Per tant, vaig a fer el mateix d'abans. És a dir, 2 menys 3, 4, com que són una base, vol dir que aquests vectors han de ser generadors d'aquest vector d'aquí. Per tant, vol dir que el vector 2 menys 3, 4 el puc posar com l'an de 1 per 1, 0, 0, més l'an de 2 per 0, 1, 0, més l'an de 3 per 0, 0, 1. I per tant, fixeu-vos, l'an de 1 per 1, l'an de 1. L'an de 2 per 0, 0, i l'an de 3 per 0, 0. És a dir, l'an de 1 més 0 més 0, l'an de 1. Ara, l'an de 1 per 0, 0. L'an de 2 per 1, l'an de 2. L'an de 3 per 0, 0. És a dir, 0 més l'an de 2 més l'an de 3, l'an de 2. L'an de 1 per 0, 0. L'an de 2 per 0, 0. L'an de 3 per 1, l'an de 3. És a dir, 0 més 0 més l'an de 3, l'an de 3. Sí? És a dir, el vector 2 menys 3, 4 ha de ser igual a l'an de 1, l'an de 2, l'an de 3. Ah, doncs ja està. 2 ha de ser l'an de 1, menys 3 ha de ser l'an de 2, 4 ha de ser l'an de 3. I fixeu-vos que les coordenades del vector 2 menys 3, 4 en la base 1, 0, 0, 0, 1, 0 i 0, 0, 1 coincideixen exactament amb les coordenades que jo he donat del vector. Per tant, quan nosaltres donem un vector, no? A priori està en aquesta base d'aquí. En la base aquesta, que per cert es diu canònica. La base 1, 0, 0, 0, 1, 2 i 0, 0, 1 s'anomena base canònica. Sí? És a dir, aviam, aquest vector en la base canònica té coordenades 2, menys 3, 4. En canvi, en aquesta altra base d'aquí, no? En aquesta altra base d'aquí, que és el vector 1, 1, 2, 1, 3, resulta que té coordenades menys 5 mitjos, 9 mitjos, menys 1 mig. I si fos en una altra base, doncs tindria unes altres coordenades, d'acord? Com que hi pot haver infinites bases a l'espai, aquest vector tindrà infinites coordenades depenent de quina base l'estiguem expressant. Perquè ens entenguem, Aquest vector, si estigués en la base canònica, no seria el mateix que aquest vector d'aquí. Però sí que són iguals perquè és l'expressió d'aquest mateix vector que aquí està en base canònica, no? Però en una base diferent. D'acord? Aviam. Ara, exercici 1. Diu, donat el sistema de vectors següents, determina si és o no una base. Si ho és, calcula els coeficients de la combinació lineal del vector de la base que té com a resultat un vector qualsevol en funció de les coordenades d'aquest. Si no són una base, quina condició cal que compleixin les coordenades d'un vector perquè pugui ser escrit com a combinació lineal dels vectors d'aquesta base? Aviam, m'explico. És a dir, aquests vectors poden ser una base o no. De fet, veurem que no ho són. D'acord? Veurem que no ho són. Perquè, fixeu-vos que aquí, quan resolc aquest determinant, em dona 0. Per tant, no són una base. Aquests vectors d'aquí són linealment dependents. Ara bé, que no siguin una base no vol dir que hi hagi un sector de vectors de l'espai que es pugui posar com a combinació lineal d'aquests vectors d'aquí. És a dir, aquests vectors veurem que no són una base, per tant, això implica que no generen qualsevol vector, però sí que poden ser generadors d'una part dels vectors de l'espai. I el que aquí m'està demanant és que si no ho són, que és el que efectivament passa, no? Quina és la condició que han de complir les coordenades d'un vector? És a dir, quina condició ha de complir un vector per tal que pugui ser generat per aquests tres vectors d'aquí.
Aviam, doncs mirem, anem a comprovar-ho. És a dir, si és un sistema generador, és a dir, si és una base, aquí no sé per què, però no he mirat que fossin linealment dependents, que hauria sigut molt més fàcil. És a dir, he tirat per la banda de mirar si era un sistema generador o no. Bueno, és igual, no passa res, Si és un sistema generador vol dir que qualsevol vector, el V baixa format per V1, V2, V3, es pot posar com a combinació lineal d'aquests tres vectors d'aquí. Per tant, vol dir que V1, V2, V3 és l'an de 1 per menys 3, 2, 4, l'an de 2 per 1, 5, menys 1, l'an de 3 per menys 3, 19, 5. Sí? Anem a mirar-ho, aviam. L'an de 1 per menys 3, 2, 4 és menys 3 l'an de 1, 2 l'an de 1, 4 l'an de 1. L'an de 2 per 1, 5 menys 1 és l'an de 2 per 5 per menys l'an de 2. I ara l'an de 3 per menys 3, 19, 5 és menys 3 l'an de 3 per 19 l'an de 3, 5 l'an de 3. I ara tinc aquí tres vectors sumats, per tant sumo coordenada a coordenada. Menys 3 l'an de 1 més l'an de 2, menys 3 l'an de 3. Ho tinc aquí, sí? 2 l'an de 1 més 5 l'an de 2 més 19 l'an de 3, que ho tinc aquí. I ara 4 l'an de 1 menys l'an de 2 més 5 l'an de 3, que ho tinc aquí. Per tant, el vector V baixa 1, V baixa 2, V baixa 3 és igual al vector que té per coordenades menys 3 l'an de 1 més 2 l'an de 2 menys 3 l'an de 3, 2 l'an de 1 més 5 l'an de 2 més 19 l'an de 3 i 4 l'an de 1 menys 2 l'an de 2 més 5 l'an de 3. És a dir, igualem V baixa 1 igual a la primera coordenada menys 3 l'an de 1 més 2 l'an de 2 menys 3 l'an de 3. V baixa 2 és la segona coordenada, 2 l'an de 1 més 5 l'an de 2 més 19 l'an de 3. V baixa 3 és la tercera coordenada, 4 l'an de 1 menys l'an de 2 més 5 l'an de 3. Doncs ara muntem el sistema, no? És a dir, el sistema serà menys 3, 1 menys 3, V baixa 1, que és això d'aquí, 2, 5, 19, V baixa 2, que és la segona fila, 4 menys 1, 5, V baixa 3, que és la tercera fila. Clar, aquí, el que he comentat abans, si faig Gauss, com que aquí tinc paràmetres, em fot un embolic, sí? I a mi només m'interessa saber si aquest sistema té solució o no, és a dir, si és compatible determinat o no ho és. Per tant, fixeu-vos, abans he dit que podia arribar a ser incompatible, però no és veritat, és a dir, o és compatible determinat o és incompatible. Per tant, menys 3, 1 menys 3, 2, 5, 19, 4 menys 1, 5. Sí? Per tant, menys 3 per 5 per 5, que és el primer element. Ara 4 per 19 per 1, 1 per 19 per 4, 2 per menys 1 per menys 3, que és aquest d'aquí, menys, obro parèntesi, 4 per 5 per menys 3, que és aquest element d'aquí, 19 per menys 1 per menys 3, que és aquest element d'aquí, i ara 1 per 2 per 5, que és aquest element d'aquí. Aquí m'ha faltat tancar parèntesis. Bueno, posem parèntesi gran. Sí que l'he tancat, el que passa és que l'he posat en petit. Bueno, doncs ja està. I ara, mireu, menys 3 per 5 per 5 és menys 75, 4 per 19 és 76, 2 per menys 1 per menys 3 és 6, i dintre la parèntesi gran serà 4 per 5, 20 per menys 3, menys 60, 19 per menys 1 per menys 3 és més 57, 1 per 2 per 5 és 10. Per tant, això serà menys 75 més 76 és 1, més 6, que és aquest d'aquí, aquest menys, que és aquest, el parèntesi, que és aquest, menys 60 més 57 és menys 3, més 10. No? I per tant, això és 1 més 6, 7, menys 3 més 10 és 7, però amb el menys de davant serà 7 menys 7, 0. D'acord? Per tant, aquest sistema no és compatible determinat. Un vector V baixa qualsevol no es pot posar com a combinació lineal dels tres vectors. Aquests tres vectors no són un sistema generador, no són una base. Ara, la pregunta que ens fa ara és quina condició han de complir les coordenades de V baixa per tal que es pugui posar com a combinació lineal dels altres tres vectors. És a dir, ens diu que alguns vectors sí que es podran posar com a combinació lineal dels vectors donats i ens demana quines condicions han de complir els vectors pels que els passa això. És a dir, doncs mireu, el que faig ara a continuació és ara sí resoldre aquest sistema. Em toca, ho sento, em toca resoldre'l. Hauré d'anar amb paràmetres, però no passa res. Per tant, és a dir, m'està demanant quan és que aquest sistema té solució. D'acord? M'estic fotent un embolic perquè abans he dit, clar, no, a veure, un moment, és que aclareixo un punt. Si aquests vectors d'aquí fossin linealment independents, aquest sistema només pot ser compatible determinat o incompatible. Vale?
ho torno a dir malament. Si aquests, no, perdoneu, ho estic dient malament tota l'estona. Aviam, si aquest sistema és compatible determinat, vol dir que els vectors són linealment independents. Si és incompatible, vol dir que... Aviam, ho estic dient bé això? Si és incompatible, clar, perquè és que m'estic confonent m'estic confonent tota l'estona entre linealment independents i generadors. Clar, amb els exemples d'abans, quan jo mirava si eren linealment independents, sí que només em podien passar dues coses. Aviam si ara aclareixo del tot el dubte, perquè jo mateixa m'he fet un embolic amb mi. Aviam, quan estic mirant si són linealment independents, només em poden passar dues coses. Una, que el sistema sigui compatible determinat, amb la qual cosa seran linealment dependents, o que el sistema sigui incompatible, amb la qual cosa seran linealment independents. És a dir, quan jo miro la dependència o la independència lineal, no em pot passar que el sistema tingui infinites solucions. En canvi, quan jo estic mirant si els tres vectors són generadors, em pot passar que o el sistema sigui compatible determinat i que, per tant, no siguin generadors perquè són linealment dependents, no? O que sigui compatible indeterminat. D'acord? I que pugui tenir infinites solucions, és a dir, que hi hagi infinits vectors, encara que no tots, que sí que es puguin posar com a combinació lineal dels altres tres. Ara crec que està tot clar i que ho he dit tot bé. Sí? Espero no arribar a la conclusió que m'he tornat a equivocar. Aviam, fixeu-vos, vaig a resoldre el sistema i faig 2f1 més 3f2. Per tant, quan multiplico f1 per 2 em queda menys 3 per 2 menys 6, 2 per 1, 2, menys 3 per 2 menys 6, b baixa 1 per 2, 2b-1. Sí? I ara quan multiplico la fila 2 per 3, 2 per 3, 6, això no és un menys 6, és un 6. 2 per 3, 6, 5 per 3, 15, 19 per 3, 57, b baixa 2 per 3, 3b baixa 2. I ara deixo la primera fila igual, menys 3, 1, menys 3, b baixa 1, i ara sumo, menys 6, més 6, 0, 2 més 15, 17, menys 6 més 57, 51, 2b baixa 1, més 3b baixa 2, 2b baixa 1, més 3b baixa 2. El problema dels paràmetres és que els vaig arrossegant. Sí? Ara faré 4f1 per 3f3. Per tant, si jo multiplico f1 per 4, menys 3 per 4 menys 12, 1 per 4, 4, menys 3 per 4 menys 12, b baixa 1 per 4, 4b baixa 1. I si multipliquem 3f3, 4 per 3, 12, menys 1 per 3 menys 3, 5 per 3, 15, 3 per b baixa 3, 3b baixa 3. Per tant, primera fila igual, menys 3, 1, menys 3, b baixa 1, segona fila també, 0, 17, 51, 2b baixa 1 més 3b baixa 2. I ara hem de sumar, menys 12 més 12, 0, 4 menys 3, 1, menys 12 més 15, 3, 4b baixa 1 més 3b baixa 3, 4b baixa 1 més 3b baixa 3. I ara fixeu-vos, he de fer f2 menys 17f3. Per tant, la primera fila la deixo igual, la segona també, i ara multiplico la tercera fila per 17. És a dir, 0 per 17, 0, 1 per 17, 17, 3 per 17, 51. I ara he de fer 4b baixa 1 més 3b baixa 3 per 17. Ho tinc aquí en petit, 17 parèntesi 4b baixa 1 més 3b baixa 3. No sé si es veu bé o si es veurà bé la pantalla. I ara he de restar. Per tant, 0 menys 0, 0. 17 menys 17, 0. 51 menys 51, 0. I ara és 2b baixa 1 més 3b baixa 2, que ho tinc aquí, menys 17 per parèntesi 4b baixa 1 més 3b baixa 3 i tanquem parèntesi. És a dir, aquí, menys 17 per parèntesi 4b baixa 1 més 3b baixa 3. D'acord? Fixeu-vos, aviam, aquest sistema d'aquí, si això és diferent de 0, és incompatible, no té solució. Per tant, tindrà solució quan això sigui 0. Perquè quan això sigui 0, fixeu-vos,
el rang de m és 2, com que aquí tindré un 0, el rang d'm' també serà 2, d'acord? Però el número d'incògnites és 3. Per tant, aplicant el teorema de Arrhenius-Frobenius, els dos rangs iguals diferents al número d'incògnites, el sistema és compatible i indeterminat. Per tant, té infinites solucions. Sí? És a dir, clar, a mi no m'interessa veure que no té solució. Per què? Perquè a mi em demana quan en té. És a dir, a mi em demana que busqui quins són aquest sistema ha de tenir solució, perquè m'està demanant que busqui quins són els vectors, no?, que sí que es poden posar com a combinació lineal dels altres tres. És a dir, m'està demanant quina és la solució del sistema. Per tant, quan és que tindrà solució aquest sistema? Quan tota aquesta expressió d'aquí, que és 2b-1 més 3b-2 menys 17, parèntesi, 4b-1 més 3b-3, tanco parèntesi, sigui igual a 0. Val? Per tant, anem a solucionar això. És a dir, trec el parèntesi, em queda 2b-1 més 3b-2, menys 17 per 4b-1 és menys 68b-1, menys 17 per 3b-3 és menys 51b-3, igual a 0. I ara junto el que puc. 2b-1 menys 68b-1 menys 66b-1. 3b-2 menys 51b-3. És a dir, quins són els vectors que es podran posar com a combinació lineal, no?, d'aquells tres, els que compleixen aquesta condició. Sí? Si en voleu un, us en trobo un de seguida. Mireu, com se'n troba un? Doncs donem un valor qualsevol a b-1, 0. Un valor qualsevol a b-2, 2. I ara menys 6, menys 66 per 0, més 3 per 2, 6, menys 51 b-3 igual a 0, això me'n va. Per tant, menys 51 b-3 igual a menys 6, b-3 igual a menys 6 dividit 51. És a dir, aquest vector, per exemple, sí? És un vector que es pot generar a través dels altres. Aquest sí que es pot generar. Sí? I per cert, jo li he donat un valor a b-1 i a b-2, com li podria haver donat un valor a b-1, b-3 o a b-2, b-3. Això sí, he de donar dos valors. Els he de donar jo. Val. Aviam, mirem més coses. Diu, exercici 2, diu, estudia en funció dels valors de b la independència lineal dels següents vectors. El primer vector és menys 2, 1, aviam, a guixar de fora. El primer vector és menys 2, 1, 5, el segon és menys 10, 2, 6, i el tercer és 1, 0, b. Doncs, anem a mirar si són quan és que són linealment dependents, és a dir, jo agafo un dels vectors qualsevol, menys 2, 1, 5, i el poso com a combinació lineal dels altres dos, és a dir, l'an de 1, menys 10, 2, 6, l'an de 2, 1, 0, b. No? Per tant, menys 2, 1, 5 ha de ser igual a l'an de 1 per menys 10 l'an de 1, l'an de 1 per 2, 2 l'an de 1, l'an de 1 per 6, 6 l'an de 1, és a dir, el primer vector és menys 10 l'an de 1, 2 l'an de 1, 6 l'an de 1, i el segon vector serà l'an de 1 per 1, perdó, l'an de 2 per 1 l'an de 2, l'an de 2 per 0, 0, l'an de 2 per b, l'an de 2b. El segon vector és l'an de 2, 0, l'an de 2b. I ara aquests dos vectors se sumen, no? Per tant, la primera coordenada, que és menys 2, ha de ser menys 10 l'an de 1 més l'an de 2. Ho tinc aquí. La segona coordenada, que és 1, ha de ser 2 l'an de 1 més 0. És a dir, 2 l'an de 1. La tercera, que és 5, ha de ser 6 l'an de 1 més l'an de 2b. D'acord? I ara munto el sistema. Menys 10, 1, menys 2. Menys 10, 1, menys 2. 2, 0, perquè no tinc l'an de 2, 1. 2, 0, 1. 6, b, perquè el coeficient és b, 5. Clar, què passa? Que aquí em queda un paràmetre. És a dir, és allò, diguem-ne, de discutir el sistema segons un paràmetre. No sé si m'explico. Però, jo vaig a solucionar-lo. És a dir, faig f1 més 5f2. Per tant, primer és menys 10, 1, menys 2. I ara si multiplico f2 per 5, 2 per 5, 10, 0 per 5, 0, 1 per 5, 5. Per tant, menys 10, 1, menys 2. I ara sumo menys 10 més 10, 0. 1 més 0, 1, menys 2, més 5, 3.
I la tercera fila de moment la deixo igual. Però ara per posar el 0 aquí, el que faré serà multiplicar la primera fila per 6 i la segona per 10, i sumo. Per tant, la primera per 6 és menys 10 per 6, menys 60, 1 per 6, 6, menys 2 per 6, menys 12. I la tercera per 10, 6 per 10, 60, b per 10, 10b, 5 per 10, 50. Per tant, ara quan sumi, la primera fila em queda igual, menys 10 o menys 2, la segona també, no? I ara sumem, menys 60 més 60 dona 0, 6 més 10b és 6 més 10b, menys 12 més 50, 38. Val? I ara fixeu-vos, és més complicat perquè tinc un paràmetre, però ara he de multiplicar la segona fila per aquest nombre d'aquí, que és 6 més 10b, i després restar-li f3. Per tant, 0 per 6 més 10b, 0. 1 per 6 més 10b, 6 més 10b. 3 per 6 més 10b és 3 per parèntesi 6 més 10b i tanco parèntesi. I ara restem. Primera fila igual, menys 10, 1, menys 2. Segona fila també, 0, 1, 3. I ara restem. 0 menys 0, 0. 6 més 10b menys 6 menys 10b, 0. I ara 3 per parèntesi 6 més 10b, tanco parèntesi, menys 38, 3 per 6 més 10b, menys 38. Val? Clar, fixeu-vos, jo ara he de saber quan és que aquest sistema té solució o no en té. Sí? Per tant, mirem, igualo això a 0. D'acord? Igualo això a 0, és a dir, 3 per parèntesi 6 més 10b menys 38 igual a 0, no? 6 per 3, 18, 3 per 10b, 30b, menys 38 igual a 0, 30b igual a 38 menys 18, és a dir, 30b igual a 20, b igual a 20 partit 30, que és 2 terços. Quan la b sigui 2 terços, jo tindré aquesta matriu, menys 10, 1, menys 2, 0, 1, 3, i aquí tindré tot de zeros. Sí? Per tant, fixeu-vos, el rang de m és 2, perquè és el nombre de files diferents de 0. El rang d'm' és 2 perquè és el nombre de files diferents de 0. I el nombre d'incògnites, atenció, perquè tinc l'ANDA 1 i l'ANDA 2, que és 2. Per tant, coincideixen els rangs amb el nombre d'incògnites, és a dir, el sistema és compatible determinat. Si és compatible determinat vol dir que quan b sigui 2 terços, existiran l'ANDA 1 i l'ANDA 2, tal que el vector menys 2, 1, 5, el puc posar com a combinació lineal de menys 10, 2, 6 i 1, 0, b. 1, 0, 2 terços, d'acord? Per tant, quan la b sigui 2 terços, el sistema els vectors són linealment dependents. En canvi, quan sigui diferent de 2 terços, fixeu-vos que aquí això serà diferent de 0, d'acord? Per tant, el rang de m serà 2, el rang d'm' serà 3. És a dir, el sistema no tindrà solució. Per tant, voldrà dir que no existeixen l'ANDA 1 i l'ANDA 2 de tal manera que jo pugui posar el vector menys 2, 1, 5 com una combinació lineal dels altres dos, és a dir, seran linealment independents. Val. Aviam, aquí. Exercici 3. Diu, escriu les equacions que representin les coordenades de tots els vectors que es poden expressar com a combinació lineal del vector que tens a continuació. Què representen aquest conjunt de vectors? Falta un interrogant. Val. A veure, 1 és el vector menys 2, 7, 6. I ara em diu escriu les equacions que representin les coordenades de tots els vectors que es poden expressar com a combinació lineal del vector 1. Anem a fer fins aquí de moment. Sí? Si b és combinació lineal de 1 vol dir que existeix un lambda tal que b baixa el puc posar com lambda per 1. Si b baixa té coordenades b baixa 1, b baixa 2, b baixa 3, no? Vol dir que el puc posar com lambda per menys 2, 7, 6. Per tant, ara fixeu-vos que aquí tindré un vector, la primera coordenada del qual serà lambda per menys 2, és a dir, menys 2 lambda, que haurà de ser igual a b baixa 1. b baixa 1 igual a menys 2 lambda. Després, la segona coordenada d'aquest vector serà 7 per lambda, 7 lambda. Per tant, b baixa 2 ha de ser 7 lambda. I la tercera coordenada del vector ha de ser lambda per 6, 6 lambda, b3 ha de ser 6 lambda. És a dir, el lambda ha de ser b baixa 1 partit 2, però també ha de ser b baixa 2 partit 7
i també ha de ser b baixa 3 partit 6. Per tant, com que els tres nombres representen lambda i han de ser exactament el mateix, perquè si no el sistema no seria compatible determinat, no? Vol dir que b baixa 1 dividit menys 2 ha de ser igual a b baixa 2 partit 7 i ha de ser igual a b baixa 3 partit 6. És a dir, si jo agafo, fixeu-vos, les igualtats 2 a 2, de b baixa 1 dividit menys 2 igual a b baixa 2 partit 7, obtinc aquesta igualtat, passant el 7 aquí multiplicant i el menys 2 aquí multiplicant. 7b baixa 1 igual a menys 2b baixa 2. És a dir, si ara passa un menys 2b baixa 2 a l'altra banda, tinc aquesta equació. 7b baixa 1 més 2b baixa 2 igual a 0. Sí? I, per altra banda, si jo ara agafo aquesta igualtat d'aquí, no? b baixa 2 partit 7 igual a b baixa 3 partit 6, jo obtinc que passant el 6 multiplicant aquí i el 7 multiplicant aquí, tinc 6b baixa 2 igual a 7b baixa 3, 6b baixa 2 menys 7b baixa 3 igual a 0. Per tant, d'aquí obtinc dues equacions, que són 7b baixa 1 més 2b baixa 2 igual a 0, aquesta primera, i 6b baixa 2 menys 7b baixa 3 igual a 0, que són les que s'han de complir per tal que aquest vector sigui linealment dependent amb aquest d'aquí. D'acord? És a dir, ja tinc resposta a la primera. Escriu les equacions que representin les coordenades de tots els vectors que es poden expressar com a combinació lineal d'aquest vector d'aquí. D'acord? Per tant, ja tinc això. I ara, em pregunta què representen aquestes equacions. Home, doncs fem memòria. Jo dic que si un vector b baixa 2 el puc posar com un altre vector multiplicat per lambda, doncs resulta que aquests dos vectors tindran la mateixa direcció. Per tant, aquestes equacions d'aquí representen tots els vectors v baixa que tenen la mateixa direcció que el vector 1. D'acord? Aviam, un altre exercici molt semblant, però amb dos vectors. Diu, escriu les equacions que representen les coordenades de tots els vectors que es poden expressar com a combinació lineal d'aquests dos vectors donats. Què representa aquest conjunt de vectors? Aviam, U1 és menys 4, 2, menys 6, U2 és 1, 1, 1. Em demanen tots les coordenades, és a dir, tots els vectors, les coordenades de tots els vectors que es poden expressar com a combinació lineal d'aquests dos. Per tant, agafo un vector genèric, qualsevol, B1, B2, B3, d'acord? I l'expresso com a combinació lineal del vector menys 4, 2, menys 6 i el vector 1, 1, 1. És a dir, poso B1, B2, B3 com lambda 1 per menys 4, 2, menys 6 més lambda 2 per 1, 1, 1. I torno a fer per enèsima vegada els càlculs, és a dir, B baixa 1, B baixa 2, B baixa 3 és lambda 1 per menys 4 lambda 1, lambda 1 per 2, 2 lambda 1, lambda 1 per menys 6 lambda 1, no? Per tant, el primer vector és menys 4 lambda 1, 2 lambda 1, menys 6 lambda 1, i ara faig lambda 2 per 1, 1, 1, que evidentment serà lambda 2, lambda 2, lambda 2. Per tant, he de sumar el vector menys 4 lambda 1, 2 lambda 1, menys 6 lambda 1, més el vector lambda 2, lambda 2, lambda 2. És a dir, menys 4 lambda 1 més lambda 2 és la primera coordenada. 2 lambda 1 més lambda 2 és la segona coordenada. Menys 6 lambda 1 més lambda 2 és la tercera coordenada. És a dir, el vector b baixa 1, b baixa 2, b baixa 3 és menys 4 lambda 1 més lambda 2, 2 lambda 1 més lambda 2, menys 6 lambda 1 més lambda 2, no? I per tant, vol dir que la primera coordenada de b baixa 1 ha de ser menys 4 lambda 1 més lambda 2, la segona coordenada de b2, que és b baixa 2, ha de ser 2 lambda 1 més lambda 2, i la tercera coordenada, que és b baixa 3, és menys 6 lambda 1 més lambda 2, no? Per tant, me'n vaig a resoldre aquest sistema, és a dir, menys 4, 1, b baixa 1, menys 4, 1, b baixa 1, 2, 1, b baixa 2, 2, 1, b baixa 2, menys 6, 1, b baixa 3, d'acord? Torno a tenir paràmetres, és el que hi ha. Per tant, ara el que faré és 2f2 més f1. Com sempre, la primera fila la deixo igual, menys 4, 1, b baixa 1, i ara multiplico la segona per 2, 2 per 2, 4, 1 per 2, 2, b baixa 2 per 2 és 2, b baixa 2. Per tant, ara em quedarà menys 4 més 4, 0. 1 més 2, 3.
b baixa 1 més 2b baixa 1 és b baixa 1 més 2b baixa 1. I a sota, de moment encara tinc menys 6, 1, b baixa 3. Sí? Per tant, ara faré 3f1 menys 2f3. Si multiplico f1 per 3, menys 4 per 3 menys 12, 1 per 3, 3, b baixa 1 per 3, 3b baixa 1. I si multiplico per 2 la f3, menys 6 per 2 menys 12, 1 per 2, 2, b baixa 3 per 2, 2, b baixa 3. I ara hauré de restar. És a dir, per tant, primera fila igual, menys 4, 1, b baixa 1. Segona fila, 0, 3, b baixa 1 més 2, b baixa 2. Per tant, també queda igual. Menys 12, menys 12, 0. 3, menys 2, 1. 3, b baixa 1, menys 2, b baixa 3. 3, b baixa 1, menys 2, b baixa 3. Val? I ara, per acabar de posar el 0 aquí, faig f2 menys 3f3. Per tant, primera fila igual, menys 4, 1, b baixa 1, segona fila també, 0, 3, b baixa 1 més 2, b baixa 2. I ara multiplico la tercera fila per 3. 0 per 3, 0, 1 per 3, 3. I ara aquí, 3b baixa 1 menys 2b baixa 3 és multiplicar 3 per 3, 9, b baixa 1, menys 2 per 3, 6, b baixa 3. Aquí no he posat el parèntesi, ho he fet directe. Val, i ara farem f2 menys f3. 0 menys 0, 0. 3 menys 3, 0. I ara és b baixa 1 més b baixa 2, sí? Menys tot això d'aquí. Però clar, menys vol dir que hauré de canviar el signe del 9, menys 9, b baixa 1, i el signe del menys 6. Per tant, més 6, b baixa 3. D'acord? I ara, bé, fixeu-vos, quan això sigui diferent de 0, vol dir que el sistema és incompatible, per tant, vol dir que el vector b baixa no es podrà posar com a combinació lineal dels altres dos. Sí? Però clar, quan això sigui 0, el sistema sí que tindrà solució, perquè quan això sigui un 0, tinc que la matriu M tindrà rang 2, la M' també, i el nombre d'incògnites és l'an de 1 i l'an de 2, són 2, per tant serà compatible determinat. És a dir, el sistema tindrà solució quan això sigui 0. I això serà 0, no? D'acord? Si això és 0, entesos? Clar, i si té solució, vol dir que els vectors seran linealment, si té solució, dependents. Aquí hi ha un error. Seran linealment dependents. Aviam. Si té solució, ho estic dient bé, no? Clar, si té solució existeix l'an de 1 i l'an de 2, per tant són linealment dependents. Sí. Aviam. Doncs a veure, ajunto coses. B baixa 1 menys 9b baixa 1 és menys 8b baixa 1, 2b baixa 2 més 6b baixa 3 igual a 0. Aquesta equació representa la condició que ha de complir un vector b baixa per tal que sigui linealment dependent dels altres dos. D'acord? És la condició que s'ha de complir. Ara bé, jo he vist que quan tres vectors són linealment dependents, no? És que són coplanaris. Vale? Per tant, quan a mi em pregunta què representa aquest conjunt de vectors, és a dir, què representa aquesta fórmula, aquesta equació matemàtica d'aquí, aquesta equació matemàtica d'aquí vol dir que quan tot aquest càlcul sigui 0, sí, voldrà dir que b baixa és linealment dependent amb u1 i u2. Però sabem que quan tres vectors són linealment dependents, no? Vol dir que són coplanaris. Per tant, aquesta és l'equació que ha de complir un vector b baixa perquè b baixa, u1 i u3 estiguin dintre del mateix pla. I si voleu, per buscar un vector que compleixi aquesta condició, doncs hauria de fer el mateix d'abans. Si jo a b1 li dono el valor 1, me'ls invento, aquí el menys 2, fixeu-vos, un vector que compleix això és aquest. (8) menys 4 més 6, b baixa 3, igual a 0. Això és 4, per tant 6, b baixa 3, igual a menys 4. És a dir, aquest vector d'aquí
És un vector coplanari. Sí? Per tant, si en algun exercici, més tard quan fem rectes o alguna cosa d'aquestes, ens demana que busquem un vector coplanari a dos de donats, no? Haurem de fer tot aquest procediment, trobar aquesta fórmula, no? I després trobar-ne un. Vale? Aviam. A veure, exercici 5. Diu un vector v baixa té coordenades menys 3, 2, 5 respecte de la base 1, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 1. Determina les seves coordenades respecte a la base canònica. Clar, fixeu-vos, aquest vector m'estan dient que no està respecte a la base canònica, està respecte a aquesta base d'aquí. Sí? Per tant, fixeu-vos, si aquest vector respecte a aquesta base té aquestes coordenades, vol dir, recordem, que quan el poso aquest vector com a generat dels altres, vol dir que les landes que tinc davant són les coordenades d'aquest vector, menys 3, 2, 5. Per tant, menys 3, 2, 5 serà menys 3 per 1, 1, 0, més 2 per 1, 0, 1, més 5 per 0, 1, 1. Insisteixo, recordem que quan jo posava un vector v baixa, a veure, quan jo posava un vector v baixa com a combinació lineal una base, no? El que hem vist abans és que aquest lambda 1, aquest lambda 2 i aquest lambda 3, no? Són les coordenades del vector respecte d'aquesta base. Sí? Respecte de la base aquesta. Val? Per tant, significa que si ara m'ho donen així, no? D'acord? Vol dir que lambda 1, lambda 2, lambda 3 són les coordenades d'aquest vector. I per tant, vaig a fer aquest càlcul. Menys 3 per 1, 1, 0, menys 3, 0. 2 per 1, 0, 1, 2, 0, 2. 5 per 0, 1, 1, 0, 5, 5. Per tant, menys 3, 0, més 2, 0, 2, més 0, 5, 5. I ara sumem menys 3, més 2, més 0. Menys 3, més 2, més 0, la primera coordenada menys 1. Ara, menys 3, més 0, més 5. Menys 3, més 0, més 5, segona coordenada 2. I ara, 0, més 2, més 5, 0 més 2 més 5, tercera coordenada 7. Val? Per tant, aquestes són les coordenades del vector a la base canònica. Menys 1, 2, 7. Menys 1, 2, 7. Són aquestes d'aquí. Ja, em sembla que ja més o menys estic acabant. No sé si me'n queden gaires, però diria que deuen quedar un parell d'exercicis, com a molt 3. Diu, exercici 6. Es consideren dues bases a l'espai, V1 i V2. Les coordenades dels vectors de V1 en la base V2 són aquestes d'aquí. Menys 1, 0, 4, menys 6, 1, 2, 0, 3, menys 8. Fixeu-vos que ara no tenim ni V1 ni V2, o sigui, V2 no la tenim de cap de les maneres. D'acord? Ni en base canònica ni en una altra base. I els vectors de V1 els tenim en les coordenades de V2. És a dir, això no és els vectors de V1 en la base canònica, sinó en la base V2. Sí? Ara diu, troba les coordenades dels vectors V2 en la base V1. És a dir, tenim V1 en funció de base V2, no? Em demanen V2 en funció de base V1. I ara diu, determina les coordenades de V1 en V1 del vector V baixa, que en V2 té coordenades menys 4, 4, 0. Fixeu-vos que no coneixem les bases, D'acord? Per tant, jo els vectors de la base V1 els hi dic U1, U2 i U3. Ja he dit que a l'espai les bases han d'estar formades com a molt per 3 vectors, perquè si no automàticament no són linealment independents. N'hi ha un es pot posar com a combinació dels altres. I V2 li dic E1, E2, E3. Sí? Aviam, què vol dir que menys 1, 0, 4 siguin les coordenades de U1 en la base E1, E2, E3. Vol dir que quan jo poso U1 com una combinació lineal
d'E1, E2, E3, els lambdes seran menys 1, 0, 4. D'acord? És a dir, si aquestes coordenades, menys 1, 0, 4, són les coordenades de U1 en la base E1, E2, E3, vol dir que quan posi U1 com a combinació lineal de E1, E2, E3, els lambdes que tindré davant seran les coordenades del vector en la base E1, E2, E3. Vaig a fer el mateix per U2. Si aquestes són les coordenades, és a dir, si menys 6, U2 són les coordenades de U2 en la base E1, E2, E3, vol dir que U2 el podré posar com a combinació lineal de E1, E2, E3 de la següent manera. Menys 6 per E1, més 1 per E2, més 2 per E3. I el mateix per U3, és a dir, si les coordenades de U3 en la base B2 són 0, 3, menys 8, vol dir que U3 el podré posar com a combinació lineal de E1, E2, E3 amb aquestes lambdes. 0, E1, més 3, E2, menys 8, E3. Fixeu-vos que en la primera de les equacions, com que això és un 0, em queda U1 igual a menys E1 més 4, E3. U2 segueix igual, és menys 6, E1 més 1, E2 més 2, E3. I U3, com que això és un 0, és 3, E2 menys 8, E3. Sí? Aviam, fixeu-vos, quan em demanen, aquí tinc jo U1, U2 i U3 expressat com a combinació lineal de E1, E2 i E3. Però clar, quan em demanen que busqui les coordenades de B2 en funció de B1, m'estan demanant que expressi E1, E2 i E3 com a combinació lineal de U1, U2 i U3. És a dir, que solucioni aquest sistema d'aquí. D'acord? És a dir, com podré posar E1 en funció de U1, U2, U3, E2 en funció de U1, U2, U3 i E3 en funció de U1, U2, U3. Per tant, anem a solucionar aquest sistema. Entenent que, fixeu-vos, aquí les incògnites ara són E1, E2 i E3. U1, U2 i U3 són com una mena de paràmetres, encara que siguin vectors. Per tant, monto la matriu. És a dir, ho he fet per Cramer aquí. Ho he fet per Cramer. Doncs vinga, fixeu-vos, vaig a fer-ho per Cramer. Monto la matriu associada al sistema. Menys 1, 0, 4. Ara, menys 6, 1, 2. Menys 6, 1, 2. 0, 3, menys 8. I el primer que faig és calcular el determinant, per assegurar-me que no és 0. Per què? Perquè si fos 0, el sistema no podria ser compatible determinant. I jo vull que tingui solució. Per tant, menys 1 per 1 per menys 8, 8. 0 per 2 per 0, 0. Menys 6 per 3 per 4, menys 72. I ara, menys, obro parèntesi, 0 per 1 per 4, 0. 2 per 3 per menys 1, menys 6. 0 per menys 6 per menys 8, 0. 8 menys 72 menys 64. Menys 6 aquí dintre, amb el menys de davant més 6. Menys 64 més 6, menys 58. Doncs fixeu-vos, E1 és la primera incògnita, és com si fos la X, per dir-ho d'alguna manera, la X d'un sistema. Per tant, recordem què havíem de fer si fèiem Cramer, és a dir, deixàvem la segona columna i la tercera idèntiques, és a dir, 0, 1, 3, 4, 2, menys 8, i la primera la substituïm per als termes independents, que ara són 1, 2, 1, 3. Havíem de fer aquest determinant i dividir tot per menys 58. Per tant, vaig a fer aquest determinant. 1 per 1 per menys 8, menys 8, 1. 0 per 2 per 1, 3, 0, 3. 1, 2 per 3 per 4, 12, 1, 2. Menys, obro un parèntesi ben gros. 4 per 1 per 1, 3, 4, 1, 3. 2 per 3, 6 per 1, 6, 1. 0 per 1, 2 per menys 8, 0, 2. Tanco els dos parèntesis i he de dividir per al determinant, per menys 58. Ara a veure, fixeu-vos, aquí tinc menys 8, 1 i no en torno a tenir cap més. Sí, perdó, aquí.
Aviam, un moment, no, perdoneu, he tret primer el signe, el parèntesi. Menys 8, 1, més 12, 1, 3, això és 0, per tant no ho poso. Ara, menys 4, 1, 3, menys 6, 1, perquè trec el parèntesi, això és 0. I tot dividit per menys 58. Per tant, menys 8, 1, menys 6, 1, menys 14, 1. Ara, 12, 1, 2, menys 4, 1, 3, dividit per menys 58. Per tant, fixeu-vos, si jo ara parteixo això, que aquí no ho tinc posat, però parteixo això amb menys 14, 1 dividit menys 58. Més 12, 1, 2 dividit menys 58. Menys 4, 1, 3 dividit menys 58. És a dir, faig això. Després ho esborro, però és que aquí no està posat. Sí? Fixeu-vos. Aviam. Mireu, aquí el que acabo de fer és ni més ni menys, no?, que posar, aviam, E1 com a combinació lineal de 1, 1, 2, 1, 3. Amb quins lambdes? Menys 14 partit 58, menys 14 dividit, menys 14 dividit menys 58, 12 dividit menys 58, menys 4 dividit menys 58. Aquests lambdes són les coordenades, no?, de E1 en la base 1, 1, 2 i 1, 3. És a dir, els lambdes que els tinc aquí, menys 14 dividit menys 58, 12 dividit menys 58, menys 4 dividit menys 58, que si simplifico és 7 partit 29, menys 6 partit 29, 2 partit 29, no? Són les coordenades de E1 en la base B1. Sí? Aquí m'ha sortit ja E1, ho veieu aquí, com una combinació lineal, no?, de 1, 1, 2 i 1, 3, per tant és el que jo estic buscant. Els lambdes d'aquesta combinació lineal són les coordenades de E1 en la base 1, 1, 2 i 1, 3. Val. Ara, quan jo busqui la solució per E2, tindré que les coordenades de E2 en la base 1, 1, 2, 1, 3. Per tant, torno a fer Cramer. Deixo menys 1, menys 6, 0, ho deixo igual. Ara substitueixo la segona columna per als paràmetres, no? Bueno, per aquests vectors d'aquí, 1, 1, 2, 1, 3 no són paràmetres, però vaja, ja m'enteneu, 4, 2, menys 8, no? I divideixo per menys 58. I per tant, fixeu-vos, ara esborrem això, perquè quan quedi el càlcul aquí ho tornaré a posar més en forma d'allò de combinació lineal, sí? No esborra. Aviam, mirem-nos això. Fixeu-vos, faig una altra vegada el determinant. Menys 1 per 1, 2 per menys 8, 8, 1, 2. 1, 1 per 2 per 0, 0, 1. Menys 6 per 1, 3 per 4, menys 24, 1, 3. I ara, menys, obro parèntesi, faig 0 per 1, 2 per 4, 0, 1, 2. 2 per 1, 3 per menys 1, menys 2, 1, 3. 1 per menys 6 per menys 8, més 48, 1. I tot dividit per el determinant, que és menys 58. Val? Per tant, trec el parèntesi. 8, 1, 2, menys 24, 1, 3. Menys, 2, 1, 3. Per tant, més 2, 1, 3. Menys, més 48, 1. Menys 48, 1. Per tant, ara tindrem menys 48, 1, que és aquest d'aquí. 8, 1, 2, més 2, no, perdó, 8, 1, 2, i ara tindrem menys 24, 1, 3, més 2, 1, 3, menys 22, 1, 3, dividit menys 58, no? És a dir, una altra vegada, fixeu-vos, si ho poso així, serà menys 48, 1, dividit menys 58, sí? Més 8, 1, 2, dividit menys 58, ho puc partir, menys 22, 1, 3, dividit menys 58, no? Per tant, fixeu-vos, acabo de posar E2 com a combinació lineal de 1, 1, 2 i 1, 3. I quines són les lambdes menys 48 dividit menys 58?
la primera, sí? Que és 24 partit 29. La segona és 8 dividit menys 58. Ho tinc aquí, que és menys 4 dividit menys 29. No sé jo que això no s'hagi parat. Hòstia puta. Com s'hagi parat els 10 minuts, jo em moro. S'ha parat això. Bé, sí que s'havia tallat, però per sort se m'ha tallat al final. És a dir, juntaré els dos vídeos, em sap greu per la paraulota, però és que si el retallo ara m'hi estaré massa estona, S'havia apagat just al final, als últims segons, sort que me n'he donat. Val, doncs fixeu-vos, les coordenades d'E2 en la base B1, no? Seran menys 48 dividit menys 58, que simplificat és 24 partit 29. La segona és 8 dividit menys 58, que és menys 4 partit 29. I la tercera, menys 22 dividit menys 58, que és 11 partit 29. I ara aviam. Que ara queda una mica. I em sembla que s'acaba, no? Ah, vale, acabo aquí, sí, perquè acabo el càlcul. Va. Aviam, doncs ara vaig a fer el mateix per E3, no? És a dir, jo ara agafo, mireu, deixo primera columna, segona columna igual, i a la tercera la substitueixo per els termes independents, que són 1, 1, 2, 1, 3, no? Per tant, que sí, menys 1, menys 6, 0, 0, 1, 3, i ara 1, 2, 1, 3, i divideixo per menys 58. Per tant, torno a fer el determinant. Menys 1 per 1, per 1, 3, menys 1, 3. 0 per 1, 2, per 0, 0, 2. Menys 6 per 3, menys 18, per 1, menys 18, 1. I ara 0 per 1, per 0, 0 per 1, per 1, 0. 3 per 1, 2, per menys 1, menys 3, 1, 2. 0 per menys 6, per 1, 3, 0, 1, 3. I dividit tot per menys 58. Per tant, aquí tindrem, a veure, menys 1, 3, i ara serà menys 18, 1. Ah, mira que bé. Ah, no, perquè això 0 té, també. Per tant, menys i menys, més 3, 1, 2. Per tant, és a dir, fixeu-vos, ho col·loco en ordre, Menys 18, 1 dividit menys 58, que és això d'aquí, més 3, 1, 2 dividit menys 58, que és això d'aquí, menys 1, 1, 3 dividit menys 58, que és això d'aquí. Sí? Per tant, si canvio signes, aquí tindrem, exacte, menys 18 dividit menys 58 és 9 partit 29, 1, més i menys és menys, 3 dividit 58, 2, menys i menys és més, 1 partit 58, 3. Per tant, els lambdes, que seran 9 partit 29, menys 3 partit 58 i 1 partit 58, són les coordenades d'E3 en la base B1. D'acord? L'apartat B em diu ara, ja acabem, diu determina les coordenades de B1 en B1 del vector B baixa que en B2 té aquestes coordenades d'aquí. És a dir, aviam, aquest vector que és el menys 4, 4, 2, en la base B2 té coordenades, aquestes coordenades són en la base B2, perdó. Aviam. Vale. Aquestes coordenades són en la base B2, sí? Per tant, vol dir que si menys 4, 4 i 2 són les coordenades en B2, vol dir que quan jo el posi com a combinació lineal dels elements de la base de B2, que són E1, E2, E3, menys 4, 4, 2, serà menys 4, E1, més 4, E2, més 2, E3. Sí? Però ara fixeu-vos, clar, jo ja he fet a l'apartat d'abans, jo ja sé que E1 és tota aquesta expressió d'aquí, on la tinc. Tota aquesta d'aquí. D'acord? És a dir, E1 és menys 14, 1, més 12, 2, menys 4, 3, dividit menys 58. Per tant, ho substituïm. Menys 4, i ara 1 poso menys 14, 1, més 12, 2, menys 4, 3, i tot dividit per menys 58. Continuo, més. Aquest 4 és aquest 4. I ara ve E2. I E2 el que jo acabo de veure és que fixeu-vos, E2 és tot això d'aquí. És menys 48, 1, més 8, 2, menys 22, 3, dividit menys 58. Per tant, ho poso. 4 per parèntesi.
menys 48 1, més 8 2, menys 22 3, tot dividit per menys 58. I ara tinc aquest més 2, que és aquest d'aquí, sí? I E3, però E3 acabo de veure que és menys 1,3 menys 18 1 més 3 1,2 dividit menys 58. Per tant, ho substitueixo. D'acord? Ara multiplico el menys 4 per tots els elements de dalt. Menys 4 per menys 14 1, 51 1. Menys 4 per 12 2, menys 48 2. Menys 4 per menys 4 3, més 16 3. I tot dividit per menys 58. Ara multiplico aquest més 4 per tots els elements de dalt. 4 per menys 48 1, menys 192 1. 4 per 8 2, més 32 2. 4 per menys 22 3, menys 88 3. I tot dividit per menys 58. Ara multiplicaré el 2 per tots els elements d'aquí. 2 per menys 3, menys 2 3. 2 per menys 18 1, menys 36 1. 2 per més 3 2, 6 2. I tot dividit per menys 58. Fixeu-vos que el denominador ja és menys 58 a tot arreu. Per tant, jo ara puc ajuntar tot això amb un sol denominador i tindré 56 1, menys 48 2, més 16 3, menys 192 1, més 32 2, menys 88 3, menys 2 3, menys 36 1, més 6 2, m'he deixat algunes fletxes per aquí, veig, dividir menys 58. Val? Per tant, ara faig 56 1, menys 192 1, menys 36 1, menys 172 1. Ara, menys 48 2, més 32 2, més 6 2, menys 10 2. 16 3, menys 88 3, menys 2 3, menys 74 3. I tot dividit per menys 58, que veig que aquí m'he deixat el signe. Bé, hi haurà un error de signe, no? Per tant, això és menys 58, menys 58. És a dir, aquí serà un més, aquí serà un més i aquí serà un més. Està tot canviat. Més, més, més. Val. Bé, fixeu-vos, ara, si jo parteixo això, tindré menys 172 1 dividit menys 58. Aquí veig que hi sobra un igual, no sé per què hi és aquest igual. Val? Menys 10 2 dividit menys 58. Ah, vale, no, clar, punyetes, que és el menys, que m'ha quedat que semblava un igual. Aviam, val, menys 10, 2 dividit menys 58, menys 74, 3 dividit menys 58, no? Per tant, si simplifico i canvio els signes, menys 72 dividit menys 58 és 86 partit 29, 1, menys 10 dividit menys 58 és 5 partit 29, 2, menys 74 dividit menys 58 és més 37 dividit 29, 3. Per tant, quines són les coordenades del vector en la base B1? Doncs 86 partit 29, 5 partit 29, 37 partit 29. I ara sí que ja estic per fer. Vinga.